Hola, floretes. Vinc aquí vestida una mica de tardor perquè avui vinc a fer un vídeo de journaling. Tot i que ja fa una setmana o així va ser el meu aniversari, vaig fer 17 anys i no és una cosa que porti gaire bé. No m'agrada fer-me gran, em fa por. M'agrada a més els 17, és un número que l'única cosa que comporta de diferent del 16 és que ets un any més gran. Als 18, evidentment, o sigui, pots votar, pots anar a tot arreu, pots treure el carnet de cotxe, comences la universitat. És una cosa com que hi ha molt canvi. En canvi, els 17, l'únic que implica és un canvi de número. És a dir, l'únic que implica és que et recorda que t'estàs fent gran. I jo no ho porto gens bé, visc molt arrelada a la Berta petita. Aquella Berta, de fet, crec que tinc una foto de jo quan era petita, que ens podríem assemblar vestides i tal, a com estem ara, la veritat. És que em porta a pensar que la Berta petita que mirava el Super 3 i que anava a l'esplai, que anava a l'escola de música, es quedava a jugar al parc, no tornarà. Què du? No ho sé. Se'm fa molta bola. I és una cosa que vinc a compartir perquè crec que no sóc l'única persona que li pot passar i ho vinc a compartir una mica en forma de journaling de què fer, com fer, què es pot fer per intentar vèncer aquesta por, perquè és una por inevitable, vull dir, encara que tingui por a fer-me gran, es passa i no es pot aturar. Llavors, vinc a intentar fer una mica de journaling, compartir una mica les meves reflexions. Em considero una persona que ha canviat moltíssim i suposo que la gent del meu voltant ho podrà confirmar. Vinc a resoldre una mica aquest dilema. Així que obrim el journaling i comencem. Estimada Berta petita, el primer que m'agradaria fer és escriure una carta a la meva Berta petita. Crec que primer li explicaré una mica com em veig jo ara. Li vull explicar com estic, li vull explicar com em sento, li vull explicar quines coses han canviat. No ho sé. M'encantaria tornar a ser petita. Joder. També m'agradaria tranquil·litzar-la una mica. M'agradaria explicar-li com s'han solucionat les coses que la preocupaven en aquell moment, que amb el temps tot es posa a lloc i es va ordenar. I ara, per fi, saps que ha millorat. I això, doncs, no sé, segur que li fa il·lusió d'alguna manera. Crec que també m'agradaria donar-li consells. Quines són les coses més importants a la nostra vida ara mateix? Coses que hagi de tenir clar per marcar el seu camí. Penso que escriure's a un quan és petit és com una manera molt bonica de parlar-te de tu mateix, perquè tu petit és com una metàfora de el que realment ets tu, la teva essència. Llavors, no sé, ser capaç de traçar-te aquest nen que portes dins. M'estic posant superfilosòfica, però és que porto molt malament el tema de fer-me gran, ja us ho he avisat. Però no sé, és com connectar amb la Berta petita, és com una manera més de connectar amb mi mateixa, perquè sempre formarà part de mi. Ja no existeix, aquesta Berta petita ja ha passat. Aquella coseta de galtones i ulls marrons enormes ja no existeix, però sempre és una part de mi, o sigui, és una cosa que portaré sempre. Com un cargol que sempre porta la seva closca i sempre va deixant rastre, doncs és una metàfora. I crec que és molt important recordar, s'han de tenir presents al dia a dia, no deixar-te decebre a tu mateixa. Així que, això, seguim fent journaling. Estimada Berta, m'encantaria que recordessis que no, és que la vida no és fàcil, fa mal igual que fa alegria, però és que es tracta de viure en pau amb tu, abraçar cada moment i estimar-los molt, estimar tot el que t'agrada, estimar-te moltíssim a tu i estimar cada emoció que sentis, perquè és que al final, encara que pensis que no, els altres t'estimaran pel que ets. Tot arriba i al final és que no es pot agradar a tothom, però és que això no vol dir que no haguis d'agradar a ningú. Fer-se gran és part de la vida. No pots esperar que tot sigui millor només pel fet que passi el temps. Perquè et facis més gran no vol dir que les coses siguin millors. S'han de lluitar i és un procés d'alts i de baixos. Un dia estaràs millor, un dia estaràs pitjor. Però és que el que compta és que siguis sincer amb tu, fes el que necessitis per estar bé, respecta't molt, fes-te respectar i respecta els altres. Perquè és que el teu valor és el que et poses a tu mateix. Estima't i estima moltíssim. Sisplau.
I un cop ho tenim, m'agradaria escriure una carta a la Berta del futur, potser a la Berta d'un futur més proper. No puc preguntar sobre un futur llunyà perquè és tan incert, així que de moment m'agradaria parlar-li a la Berta dels 18 i a la Berta dels 19, més o menys un any i mig d'aquí endavant. M'agradaria demanar-li com se sent amb ella mateixa, si ha millorat alguna cosa, què ha après durant aquests anys, com se sent. M'encantaria saber-ho. M'agradaria demanar-li si està fent el que a ella li agrada i si és feliç fent el que fa. I si no és feliç, per què no està mirant de solucionar-ho. M'agradaria demanar-li si està vivint la vida que es pensava que havia planificat i que si les coses surten com una espera o què és el que passa quan tot el que has planificat durant tota la teva vida no dona resultat i com s'afronta, en el cas que li hagi passat. M'encantaria també saber què és el que la motiva a seguir endavant i quins consells em donaria, igual que jo he fet ara amb la Berta petita. I ja, per últim, dir-li que, sisplau, no es descuidi, que es cuidi moltíssim, que s'ho passi molt bé i que el més important no són els estudis, no és la feina, és la gent que t'envolta i tu mateixa, sisplau. Sigues molt feliç, Berta. Ja suposo que si algun dia trobo aquest vídeo em farà gràcia, lo poètica i filosòfica, i potser estic pensant, tia, que dramàtica, però és que, ties, em sento així ara mateix. I no sé, ens veiem la setmana que ve, suposo. I jo ja no tinc res més a dir. Adéu, floretes! Bueno, i de fet ja ho va dir Aristòtil, no? Coneixes un mateix és el principi de tota saviesa.